Sí, sí, fa moltíssim temps d'això. Per mi, evidentment, és un dia especial per tornar a un lloc on vaig ser molt feliç i vaig passar 3 anys meravellosos. Va passar de tot també, ja, però vaig disfrutar moltíssim. Però anem amb el Sabadell, una vegada es posi la pilota a rodar, pensar en nosaltres, com fer-li mal, treure victòries, que és del que es tracta, i molt concentrat en nosaltres, no? Espera, jo tinc la responsabilitat des del primer dia que vaig arribar aquí a Sabadell. Cada cop i cada setmana és igual. Acabes el partit, guanyis o perdis, comences a pensar en el rival que tens al davant i tens sempre aquesta cosa per dintre de, ostres, aquests juguen bé, fan coses bé, com contrarrestar-ho. O sigui que, però és cert que arriba al final i bueno, al final encara queda moltíssim, però bueno, amb aquesta sensació de competir sempre, de minimitzar els nostres errors i trobar els punts febles del rival. Bueno, al final totes les situacions sense públic jo crec que iguala moltíssim tot. Al final aquest aspecte pot ser diferencial, segurament ells ho notaran perquè sé com es viu els partits allà, però bueno, al final tots els rivals són complicats, has de fer el teu partit, has d'intentar que no siguin un partit de despropòsits. L'altre dia aquí a Albacete nosaltres vam fer un bon partit, amb ocasions suficients per treure el partit endavant, un partit en el que vam tenir la situació, segurament no va ser el nostre partit amb més fluïdesa, però hem d'evitar que això sigui així, que no sigui un despropòsit i a partir d'ahir aquí continuar creixent. Mira, al final jo crec que hem de veure una realitat, no? I hem de ser molt conseqüents amb el que fem i el que diem moltes vegades, no? Està clar que segurament en alguns partits hem fet més que el rival i no tenim els punts que en aquests partits hem merescut, però això va de guanyar partits. I si necessitem fer més coses, ho vaig dir l'altre dia, que necessitem fer més coses en les dues àrees, sobretot a la rival, i aquí és on es decideixen els partits. Bueno, intentaré no dir-te'ls ara i intentarem posar-los en pràctica diumenge, però com tots els d'equip, nosaltres també en tenim i segurament el Màlaga ha fet el mateix que nosaltres. Espero un partit molt igualat com va ser aquí a la primera volta, que ells tenen jugadors molt i molt diferencials de la categoria, amb Rahmani i Muñoz per fora, tenen aquest 1 contra 1 que t'exigeix moltíssim, per dintre ara han trobat una estabilitat més bona amb Escassi, Muñoz i Llozabet. Bueno, veurem, és un equip que ha jugat en diferents estructures, veurem pel que es decanten contra nosaltres i bueno, intentant nosaltres fer el nostre partit, ser molt sòlids i fer-los mal, ¿no? Bueno, al final todos tenemos nuestra idea, intentaremos nosotros con nuestra idea intentar hacerle daño, ¿no? No es algo que digamos nosotros, es algo que su propio entrenador ha comentado en alguna ocasión, pero son un equipo terriblemente competitivo, terriblemente bueno en la parte de arriba. El otro día hicieron un gran partido contra el Mirandés y no merecieron para nada perder, sino todo lo contrario, hicieron un gran partido contra el Sporting y no sacaron nada, y bueno, hay otros días que seguramente habrán hecho menos y habrán sacado 3 partidos. Un equipo bien trabajado que nos va a poner las cosas muy difíciles y nosotros intentar buscar esos puntos en los que podamos crearles problemas. Sí, evidentment, no? Quants més jugadors tinguem per cada partit, molt millor, no? A veure si els jugadors que tenen aquestes molèsties o que per mala sort com el Néstor és una mica més de llarga duració, es recuperen el més aviat possible i quants més jugadors tinguem, molt millor, no? Sí, però si parlem, per exemple, per posar exemples, del partit del Logroñés, et diria, ostres, que vam tenir massa poc, però van tenir la d'Estoy, que fue la del Juan.
Stocker molt claríssima i el Juan una mica menys clara. Però l'altre dia en vam tenir les suficients i amb ocasions suficients. Hem d'ajustar tot això, també hem de continuar en aquesta solidesa, un equip que el Màlaga rep, és dels equips que menys tiros a porta li fan i a partir d'aquí nosaltres hem d'augmentar el nostre rati de jugades a àrea contrària perquè això es tradueixi en gols. Això vol dir que té un potencial enorme a pilota aturada i que també és un jugador que olora molt bé aquesta situació perquè també ha fet algun gol d'un altre tipus. És un jugador que està creixent en el Màlaga, un molt bon jugador de la categoria, però igualment ells també tenen aquests problemes a pilota aturada que nosaltres també hem tingut alguns partits i és una cosa que intentarem que no passi en la nostra àrea però que sí que passi a la seva. Del Néstor i de l'Eix. El Néstor, si no ha començat avui a córrer, va ser ahir, no sé exactament quan, va millorant, però encara queda temps. L'Eix continuant amb el seu pla de recuperació i encara li queden algunes setmanes. No sé, al final aquestes són estadístiques. Jo sé que ells tenen molt bon equip, que fan moltíssimes coses bé, que competeixen molt bé i ells voldran guanyar-nos per sumar una distància molt gran amb nosaltres i nosaltres el que intentarem provar o trobar és una victòria que ens posi en una situació molt més còmoda de la clasificació. La verdad que muy pendiente de eso no voy a estar, la verdad. Tengo que estar muy pendiente de lo que nosotros hacemos, de conseguir victorias nosotros y lo que hagan los demás, pues no podemos hacer nada. Eso no está en nuestras manos. Lo que está en nuestras manos es competir cada día, como lo venimos haciendo, ajustando cosas por supuesto y mejorando cosas por supuesto y mirar a nosotros y sacar victorias. És que la situació del greu és una mica especial, continua patint, ja no és la lesió que va patir el dia de l'Espanyol, sinó que ja venia arrastrant unes petites molèsties del pubis i hem de veure la justa medida que aquestes molèsties desapareguin i que ell es trobi més còmode. Però és una lesió que fa patir i intentarem que ell millori molt i quan es trobi una mica millor posar-lo a jugar.